Tots heu sentit a parlar dels mol·luscs, o millor encara, segur que no heu menjat, que sapigueu que aquesta caracola pròpia del mar també és una classe de mol·luscs. Tenen diferents formes, mides i colors, i aquí al país també tenim les nostres. Avui, a Estat Natural, us descobrirem quines espècies tenim al país a través dels estudis que n'ha fet el CENMA. I els mol·luscs ens desplacem amb els investigadors del CENMA pels voltants de Nagol. No tardem gaire a trobar amagades entre les pedres algunes espècies terrestres, però de mol·lusc també n'hi ha de vius. El més comú i conegut és el cargol bover. Presents en diferents hàbitats, no tots els mol·luscs han de tenir closca. També n'hi ha sense, com el llimac, que es troba en zones humides. L'estudi dels mol·luscs és necessari perquè són importants indicadors de la biodiversitat del país i serveixen d'aliment a d'altres organismes. En l'actualitat tenim catalogades 134 espècies de mol·luscs aquí a Andorra, que és una xifra molt important per la dimensió del país. Aquí dintre se n'inclouen algunes interessantíssimes, com per exemple un petit cargol que s'ha trobat al santuari de Meritxell i no s'ha trobat enlloc més del món, per tant és una espècie importantíssima d'Andorra. Igualment tenim un petit cargol aquàtic, l'hem trobat a Tristaina, i que és l'única citació de tota la península Ibèrica. Avui, però, no n'hem trobat cap d'aquestes, però sí que n'hem trobat algunes que, com totes, són molt interessants. Aquí, per exemple, la caragolina, és un cargol molt abundant, i curiosament, encara que semblin espècies diferents, és la mateixa. Pot tenir color groc, pot tenir color ratllat, pot tenir color taronja, i és molt abundant en ambients com el que som avui, bastant humits, així amb una mica de bosquina. Andorra disposa d'una gran eina per estudiar els mol·luscs. Es tracta d'aquesta guia elaborada per un grup d'investigadors experts en la matèria amb el suport del CENMA. Aquest catàleg, exclusiu del Principat, serveix de referència a d'altres investigadors quan surten a fer treball de camp. Per diverses causes que no se saben, els mol·luscs estan travessant des de fa uns anys una gran crisi d'extinció, superior als d'aus i mamífers, i tots els estudis aporten noves dades. Aquesta guia és molt útil per fer recerca científica i divulgació dels mol·luscs d'Andorra. A més, inclou doncs, una sèrie de fitxes per a cadascuna de les espècies amb descripcions detallades i amb fotografies i esquemes. Aquesta feina va ser possible gràcies doncs, a la treball exhaustiu de 2 anys de 3 investigadors que van doncs, córrer tot Andorra per recopilar totes les dades necessàries per tirar endavant doncs, aquesta feina. Segons la Unió Internacional de la Conservació de la Natura, en els darrers anys han desaparegut unes 200 espècies arreu del món. Ja hem vist que els mol·luscs tenen diferents formes i mides. Descobrir les diferents espècies que hi ha al país és una de les tasques que fan els investigadors. Sense la seva feina de recerca, difícilment podríem haver descobert algunes de les espècies que tenim aquí a Andorra.